I queda exactament un mes per a la macrodespertar de les falles del 2022. En l'acte que alça la ciutat de València el dia de la crida es cremaran 200.000 trons de bac. És un petard autòcton que enguany es fabrica per primera vegada a Vilamarxant. Pirotècnia del Mediterrani s'uneix a l'exclusiva llista d'empreses que fabrica tro de bac. La comanda que porten ara entre mans serà per a la macrodespertar de València i d'esta caseta n'hauran d'eixir més de 200.000. És el soroll incessant de cada dia. Una vegada han omplit el paper d'estrassa amb la massa explosiva, les cintes adhesives, també marrons, s'eixellen el petard a bona velocitat. Nosaltres del tro de bac tenim que fer 6 per minut i al dia és un total de 150 caixes. Tot comença així, mesclant grava i pólvora i mantejant-la. Un procés artesà que no totes les pirotècnies fan. Ells, de fet, el van aprendre durant la pandèmia. No tenim molta faena i per culpa de la pandèmia i va ser un moment de paró i dir, pues ara tinguem temps, anem a desenvolupar-lo i anem a fer-lo. Incorporar al seu catàleg el tro de bac, que és el petard més valencià, ha fet que es disparen les comandes, però no les poden assumir perquè estan capficats en completar aquestes 4.500 caixes. D'un poble d'Albacete també van cridar per a fer una comanda per a setembre. N'hi ha cada vegada, crec, més interès en recuperar el que s'havia perdut de la festa, que eren les despertades, i també que n'hi ha que només una empresa fent-ho fa que no arribés a tot. Un petard 100% artesà que despertarà València el dia de la crida.